com està el nou programa, nova forma de conèixer els nostres líders empresarials de la comarca de la Safor, com sempre, ser empresari que arriba de la mà de SIC, Business and Marketing School i en la inestimable col·laboració, com sempre, de FAES. Avui volem parlar de vending, de màquines, d'esport, d'esport femení. I la millor manera de fer-ho, ja saben, si no ho han descobert, que és en Teica. Per això parlem i rebem els nostres estudis al CEO de Teica, Nicolás Barber. Benvingut. Gràcies, gràcies per tot i volia primer que tot donar les gràcies a SIC per, per la pel patrocini del programa i, i a FAES per contar amb mi i també gràcies a la sèrie a Teresa Ford per, per donar cabuda a aquests programes i, i fer extensible la, la figura de l'empresària. Moltes gràcies. Volem parlar de, de Teica. Teica és una empresa mm, recentment jove, perquè Teica nascia en el 2019, encara que ve, diríem, heretada d'una altra, però que resta quasi a vore, venia d'una herència, com podríem dir, de màquines de cafè, però vostè va fer la revolució del vending i va ampliar tot aquest format a moltes qüestions més. Com va ser aquest, aquest procés, aquesta evolució? Bueno, la, la, la marca Teica és una marca recent, com tu dius, eh, la van crear a juny del 2019, però bueno, l'empresa eh, com a societat limitada és del 82 i, i mon pare l'activitat la vas començar per els anys 74 75. O sigui que l'empresa té un o dos anys més que jo, que no, que no és poc, portem molts anys en el mercat i, i un poquet els, els inicis eh, que vas començar mon pare eh, treballava per una multinacional italiana eh, que s'anomenava Faema, i quan és d'esta de, multinacional, pues es comença l'activitat de donar servici a través de màquines de cafè, de, de cafè en pols, cafè liciofilizado, i, i arranca una activitat que en aquell entonces pues era, era una innovació tremenda. Eh, mon pare contra la deuda de que les empreses i parlaven els empresaris que si volien tindre una màquina de cafè per als treballadors, i diuen, què? Cafè? Per als treballadors? per això és que se m'ha al bar. I, I, al principi doncs, vas començar l'home poquet a poquet i, i, en, i en, i en una velocitat molt lenta sobre, sobre, les, sobre l'activitat de l'empresa, no? Ja després, al 96, 97, doncs, entrem en una altra generació i a, i a partir d'ahir, doncs, fins doncs, avui, han pegat moltes, moltes voltes a, a l'empresa. En aquest canvi que aquesta nova generació que diu vostè va arribar, hem vist també un canvi, teníem sempre el concepte de que les màquines de vending pues, tenien molts productes empaquetats, elaborats, però pues, saps, entenc que arriba una revolució en una alimentació més saludable, amb fruta fresca, en sàndwich elaborats en l'obrador, el tot això canvia també el concepte del vending. Sí, bueno, el vending ha anat evolucionant i, i al principi era únicament de begudes calentes, de màquines de cafè, després se va incorporar eh, begudes fredes, no? els botelleros que nosaltres diguem, que en aquell entonces no se venia àuia perquè l'àuia de la xeta era bona, i recorde jo que se venia cervesa, inclús en, en els centres de treball, avui en dia ja no se cervesa, està prohibit, i el que més se ven és àuia, i després se va incorporar la gamma de productes snack i frescos i fruta i sàndwich i etc. No obstant, el vendint és, és, un, és, és un complement a, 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 a la dieta que té que fer la gent, és un facility que pots trobar en estacions o en aeroports o en hospitals i, i encara que n'hi hagi una oferta variada de, de, de productes frescs, ensalades, sanguis, fruta, doncs pues, pues també n'hi ha una part de la gent que, que necessita aquesta Coca-Cola o necessita aquesta xocolatina, doncs pues, O porque necesita animarse, o porque tiene el sucre o porque se le snack o el capricho de la semana. Y, y se compagina un poco los dos, dos besantes de, de, de productos. Parle ¿no? diversi de diversificación de productos, pero también de diversificación a la hora de pagar. Porque en una máquina de take uno arriba y te hasta hasta widformes diferentes de poder pagar. Hay de que no tenés moneda de sol, te espera poder adquirir algo. En la ha pasado a la historia. i ja no és excusa el no poder comprar alguna cosa. Sí, la veritat és que això ha evolucionat moltíssim i, i nosaltres hem tingut ahir una part important de, de culpa perquè han tingut un desenvolupament de, de, de tecnologia pròpia. Jo recordo que, que també quan conta aquesta història la gent hi mira un poc estranyada i, no, estan, i no, estan, no, no, no fa tant de temps. Eh, en enero del 2002 eh, en este país eh, van canviar de la peseta a l'euro i, I, pel nostre sector i per la nostra empresa doncs va ser un drama perquè eh, tenim que canviar d'un dia a un altre eh, de pagar en pessetes en les màquines a pagar en euros. Eh, el govern d'Espanya ens va assessorar que sobre la primera quincena de març eh, n'hi haurien més euros en circulació que pessetes. I nosaltres vam preparar tot el canvi de les 700 o 800 màquines que teníem en aquell entonces eh, per canviar el sistema de pago eh, la primera quincena de març. Però va arribar el 2 de gener i el Corte Inglés, Mercadona, Carrefour, etc. van a replegar millors de pessetes, van ficar millors d'euros en el mercat i el dia 10 de gener la gent portava euros i ja no portava pessetes. Doncs van haver que canviar ràpidament eh, aquelles màquines, aquell sistema de pago perquè la gent poguera comprar eh, en euros. En aquell entonces el 100% de les ventes eren monedes. Avui en dia és el 50%. El altre 50%, Bizum, Tarcheta, Tarxeta de Crèdit, Tarxeta Corporativa, APP, coses que, que han anat evolucionant i que la gent va agarrant, va agarrant eh, hàbit de, de treballar en aquestes tecnologies i sobretot la gent jove en universitats no porta diners o sí. eres capaç d'oferir que paguen d'una altra manera o no t'es vendes o no pots vendre, o no pots vendre. No pots vendre. Pots vendre. hi ha moltíssima gent que avui dia ja no porta diners físics no, claro. i vosaltres pues, des de Gandia en un equip de, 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 de programadors, informàtics i ingenieros van aconseguir crear un, un màster perquè tots aquests sistemes de pago colgaren d'esta placa màster i poguera manar. I això, pues, que a nosaltres també no li donen la importància que toca, ho van fer des d'ací, des de Gandia, que és, que és un córner, i, i la veritat és que ens va donar una avantatge competitiva molt gran. I sí. ha que innovar per a, per a poder ampliar aquest mercat. Ha parlat al principi de, de son pare, que és el que va néixer en aquells temps, d'una versió diferent, com dient del cafè, però l'essència ve d'allí. Son pare i vostè guarden una relació especial. Crec que tots els dies el visita allà on està i es morzen junts. No sé si parlen de l'empresa o, o de la vida quotidiana de la família. Bueno, parlem de l'empresa perquè del València avui un dia ja no pot parlar, <laughs> però sí, jo la veritat és que tinc un gran aprecia a mon pare i a ma mare. Eh, mon pare i ma mare, eh, els dos han sigut uns, uns empresaris natos. Eh, ma mare eh, tenia una empresa que és una tenda molt coneguda en Gandia que es diu Mateco, i, i fent un tant d'empresaris, la veritat admirable. Jo recordo de menut en casa les discussions i, llenguatge com pòlisses, préstamos, leasings, eh, corredors, eh, notaris, coses que sentia de menut que, que després me va fer un pocillo de, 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 de lo que sou avui, no? i gràcies a ells pues, que estic on estic. Era un tàndem perfecte perquè mon pare era un tio super llançat o és un tio super llançat encara que ja està jubilat i sempre tirava endavant i, i ma mare era la que tenia els peus més en terra i la que, i la que mirava més eh, si podrem o no podrem i si arribarem o no arribarem en aquesta faceta d'empresària de, i, i de mare, perquè nosaltres som quatre germans, ma mare tenia una empresa, el seu home tenia una empresa, tenien quatre fills, i, i, era la que portava el, el dia a dia, no? I jo, la veritat és que estic molt agraït. Mon pare avui dia continua venint a l'empresa quasi tots els dies, quan ve està obligat a portar l'almorçari i almorzem allí, ens <laughs> porta un bocadillo a mi i a la meva germana que estem a l'empresa, I, i, bueno, i encara que estiguem jubilats i ja fa deu anys que estan jubilats, pues, quan, quan els diumenges dinem o quan ens assentem, pues, pues preguntem per l'empresa, tenen aquesta curiositat, com va esto, com va lo altre, se farà esto, se farà lo altre, i dius, ostres, estos no han perdut l'alicient sí, sí. este d'empresari, de, de, de no? I després jo també, eh, a part de un mon pare quasi tots els dies en l'empresa, doncs pues, quasi tots els dies eh, a les 10 de la nit toca ma mare. I a veure com anat el dia, què tal, i quasi sempre me pregunta per l'empresa. És una que, bueno, que me sorprèn perquè, perquè ja jubilats i ja en una vida més tranquil·la, encara mantenen aquest pulso de, de, de les coses. Volen saber que tot funciona perfecte i que tot va fent el seu rumb. Sí, sí, sí. La veritat és que sí. Inclús, te donen consells i, i participen moltes voltes i a voltes tens que dir-los, eh, eh, pareu, perquè si no se'n valen. Sí, sí. Vostè és del, dels que li agrada estar eh, en tancat de l'oficina fent números en l'ordinador o li agrada xafar tots això té huit seus en la comunitat valenciana, si no recordo mal, anar recorregant tots això llocs, anar bé que les màquines voreix dia a dia. O més en un despatx. Bueno, jo, a veure, eh, jo soc una persona molt operativa i i jo sempre he estat en el, en el carrer. El que passa és es que també pues, les circumstàncies, el, el tamany de l'empresa i les responsabilitats te fan no fer moltes voltes el que t'agrada, no? Però crec i pense que, que la faena de l'empresari està xafant el carrer, està almorzant en la gent, dinant en els clients, parlant en els proveïdors, tancant en un despatx, pues, al final perds el puls del dia a dia. Eh, nosaltres, en el tema de la pandèmia, post-pandèmia, pues, pues, vam fer molt de despatx i, i sí que vam perdre, eh? o per almenys jo en aquest cas vaig perdre un poc del puls del, del carrer i, i ara pues, estic tornant a, a al carrer perquè pues, és el que, lo que t'agrada, és el que vius, eh, al final vas en els companys de treball i són els que te diuen esto, lo altre. Eh, el IMAS-D està escoltar a la gent que tens al redor i jo crec que això és fundamental i, i és algo que jo tota la vida he practicat i que, i que no sé si... si si puc donar algun consell o alguna cosa, és, ostres, eh, el que més sap d'una feina és el que la fa. Dia vostè al principi que paraules com leasing i notaria i tot això ho havia sentit sempre en casa per la vessant empresarial de, de seus pares, però vostè s'ha criat com aquell que diu ja en la fàbrica, perquè de xicotet ja rondejava, merodejava per allí les màquines. Bé, bueno, jo sóc un cas que, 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 crec que avui dia tindria, tindria molts problemes, no?, perquè... Eh, nosotros quatre cuatro germans y, y como el que más molestaba era yo pues ma mare li dia a mon pare que me portara a la empresa ¿no? I jo recordo de menut anar amb mon pare a l'empresa i mon pare feia un tipus de lotes per pa, pa vendre cafè, en cafè, sucre, paletines, gots, i jo ja en 8 o 9 anys anava i, i feia lotes es, es, es divendres per l'esprà o els dissabtes o quan hi havia col·legis soles pel matí per l'esprà, i, i ja anava i, i, treballava i, i treballava en, en unes ganes i en, en una serietat de fer-ho i mon pare m'he que fer 100 lotes i n'he feia 200, i després m'he dit, que fer 200 i n'he feia 300, després en 12 o 13, 14 anys acabant el col·legi me vaig donar compte de que aquests lotes es venia a 3.000 pesetes i entonces vaig dir a mon pare eh, me tindràs que pagar algo <ríe> <ríe> I, un sou, eh, un sou. <laughs> i recorde, un sou no mon pare sempre ha sigut molt, molt mentalitat d'autònom si fas 10 anys i recorde que me pagava 25 pesetes per, per lote, claro, jo anava els divendres i els dissabtes <laughs> i n'hi feia 500 i, com un loco. Ahí. un loco. I, i jo hi els meus amics, els meus amics portaven 500 pessetes i jo portava 2.000 pessetes. <laughs> I, I, vaig començar a, a treballar així, que, que avui en dia, si se fera, pues, bueno, mos tancarien a la presó, com aquell que diu. No? I jo recordo això, pues, en 8 o 9 anys anar i en 13-14 acabant el col·legi, anant i guanyant diners. I, I que jo sempre tenia la butxaca algo més de diners que els meus amics perquè, perquè tenia aquesta activitat i treballava i m'agradava i i la veritat és que que ho recorden en, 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 molt de gust. Sempre ha peleat per, per guanyar-se aquests aix, diners que, que rebia. No sé ara si en el món empresarial uno sempre pensa que n'hi ha que anar creixent o si me funciona bé és de l'opinió de dir mm, en què de com estic i ja anirem, abordem primer el que tenim per davant. O sempre n'hi ha que mirar més enllà. A veure les, les empreses con, con, con la meua, eh, que són empreses familiars, eh, sempre tenen el, el, el síndrome de, del mai es prou. Eh, jo vaig entrar en l'empresa a treballar, no sé si voluntària o involuntàriament, i al cap d'uns anys pues, me vaig convertir en el propietari i, i al cap d'uns quants anys més pues, jo i la meva germana menuda vam acabar de, de tindre la propietat de l'empresa. Mon pare i ma mare, sense ser propietaris, pues, ejercien aquesta pressió de, Eh, mai és prou, i sí. jo recorde que compravem una empresa, compravem una nau, eh, fem una instal·lació nova, creixíem per ací, creixíem per allà, i, i, i la pressió està familiar de que mai és prou i n'hi ha que fer, n'hi ha que fer, n'hi ha que fer, n'hi ha que fer, i arriba un moment que dius, bueno, sí, ja és prou, ja, per favor, ja no pot ser perquè ja sol es basar-ho en, en treballar 24 hores a dies a la setmana, no pot ser, no? I sí que agarres un poc perspectiva de dir, bueno, anem a organitzar nos millor, eh, anem a passar de ser una empresa que depèn de persones a una empresa que depenga de processos i ara en aquest moment estem en ello, eh? eh sí, sí. estem en el canvi test d'organitzar-nos millor i de treballar millor perquè al final jo tinc una empresa que la portàvem o que tiràvem del carro 7 o 8 o 9 persones i això no pot ser. No. <ríe> <ríe> això no pot ser. ser. <laughs> Parle de SIC perquè la vinculació de TEIC amb el SIC sí és molta, no sols per aquesta formació que ofereix, que ofereix el SIC en Gandia, sinó també perquè venen de la mà en el club d'atletisme fort Saforteica i de la mà de FAES que en aquesta col·laboració que porten, a, que porten desenvolupant des de fa uns anys en aquesta cursa de les empreses. Pues sí, la veritat és que eh, jo com a persona que estic en el món empresarial pues, tinc que valorar la, la tasca que fa SIC. Eh, és un referent en formació, és un referent en postgraus, és un referent en, en directius. La veritat és que la societat necessita d'empreses, necessita de gent que tinga ganes d'innovar, necessita d'emprenedors i necessita de formació. La formació jo crec que és per tota la vida. Eh, uno és de la carrera i i ho dic per experiència pròpia, no sap res. Jo sabia més de del que mm -hmm. havia sentit en casa que, que de la universitat i la formació és pas sempre, no? I jo crec que ahir e sí ha fet un esforç per la comarca, ha fet un esforç per, per, per ajudar a FAES i FAES a e SIC, eh, patrocinar la cursa a les empreses, que és una meravella l'ambient que s'hi es viu aquest dia i, i el convoy que n'hi ha entre empreses i crec que és la, la, la pata que fa falta perquè el teixit empresarial pues, doni també aquest vot de, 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 de qualitat que volen que, que se doni. Que se done. Pues, cursa de les empreses, tinc no. que dir que els treballadors del grup Radio Gandia també han participat en, alguna edició. Parlem d'esports i és inevitable pensar en Teika i pensar en aquest eslògan de «Jueguen, elles ganamos todas». Això què ha significat aquest eslògan per a que Teica sigui coneguda a, arreu de, del món, diríem? Bueno, la veritat és que avui en dia, en, en, avui dia pues, té un valor grandíssim i, la gent ens dona i, la nora bona i ens felicita per la campanya. Però, clar, quan vam començar fa 10 o 11 anys a patrocinar el Deporte Femenino, érem uns raros. Eh, la gent ens mirava i ens deia «Esteu tirant els diners». I, algun dia vam dubtar de si o no tiràvem els diners. Menys mal que està ahí Purinaya, Berti Barber i l'equip que, que es penta molt i, i han cregut que, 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 podem, que podem aportar valor i, i realment l'aportem, mos han cregut que podem aportar valor en els clubs, en les seccions femenines i la veritat és que després de 10 anys estem desvanits de la campanya patrocinem a de set equipos ja no sols és patrocinar-los sinó és ajudar-los a donar aquest pas eh, de creure's que el deport femení eh, és important i, i seguirà sent important fins que s'aconseguisca que, que sigui el 50% Eh, nosaltres també fem una tasca de, de, no soles de patrocinar, sinó d'ajudar els clubs a, a pensar en gran. Un dels problemes que n'hi ha en la gestió esportiva en, en, en València i en les comarques és que eh, molts clubs no pensen en gran i pensen en xicotet i això pues, merma molt el, la projecció dels clubs, no? I, i nosaltres ahí, pues, fem una tasca importantíssima, no? I, i jo crec que nosaltres com a marca Somos un patrocinador eh, del deporte femenino, eh, pues yo creo que la comunidad valenciana pues, es el número uno. Alguna vegada, bueno, així en la comarca de la Safor els coneguem molt per la vinculació en el club d'atletisme, que de la que són patrocinadors el club d'atletisme de Safor ICA, però no sé si fora de, fora de, fora de, la, de la nostra comarca, que a lo millor no veuen aquesta vessant de, del patrocini del club més general, alguna vegada li han qüestionat de per què només el esport femení, encara que ha deixat clar que és ajudar a aquesta espenta. Bueno, jo crec que així en la comarca mantenim el, el patrocini en el club atletisme eh, eh, perquè el portem des de fa 15 anys o no sé quan, però fa molts anys i és l'únic patrocini eh, mixto que n'hi ha, patrocinem un club i patrocinem el club eh, tant masculí com femení, però fora d'així, en, en la resta de la comunitat valenciana, en València, Alacant, Castelló, eh, patrocinem de port femení. Eh, no és que una volta mos qüestionen, és es que sempre estan qüestionant-nos. Sempre estan qüestionant-nos de per què patrocinem esport femení. O sigui, mal si uno fa i mal si no fa també. bueno, mal no, perquè nosaltres ho tenim clar, no? Però bueno. tu, tu vas a un club de, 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 del deport de, de, de que siga i i nosaltres intentem fer un patrocini en positiu, que és eh, quin és el pressupost que teniu per a la secció femenina? X, perfecte. Teniu que gastar-se X més el que jo vos doni. I la gent no acaba dentendre La gent diu, no, jo patrocinava X, si tu me'n dones, doncs pues, lleve a la X. No, perdona. Nosaltres estem així per potenciar l'esport femení. Nosaltres estem així perquè l'esport femení plus. tinga les mateixes circumstàncies, les mateixes eh, condicions que l'esport masculí. Nosaltres venim a sumar. Si no sumem, no volem estar. I la gent li costa. La gent no, no és capaç. No sé, n'hi ha clubs, jo tinc molts exemples que n'hi ha clubs que l'equip femení està en una categoria superior, esportivament parlant, que l'equip masculí i destinen més recursos a l'equip masculí que a l'equip femení i en ells estem a veure si podem canviar N'hi ha que trencar aquesta barrera sí, que, sí. que n'hi ha hagut sempre sí, sí. A banda de patrocinar l'esport tota classe no el femení anem a generalitzar per el que diem del club d'eletisme però també vostè és un gran aficionat al bàsquet Doncs pues sí la veritat és que a mi m'encanta el bàsquet des de, des de sempre i i la veritat és es que siguis molt el bàsquet, vaig molt al bàsquet de Gandia, eh, que que xuen el dissabte a les 7 o a les 7 i mitja, però clar, a través de, del patrocini que fem pues, m'ha enganxat al València Bàsquet femenino. Bueno, no el van voler <laughs> no el, va, el van voler allí en, en la Copa de la Reina, en Saragossa i donen sí, sí, suporta. sí, Sí, La veritat és es que al final és es un esport que m'encanta, me és es un esport que puc eh, que puc fer-lo en família, vaig en, en els meus fills, a la meva dona, eh, anem a les Copes de la Reina, anem a partits fora de, de València, anem a partits en Itàlia, eh, veguem tots els partits de la Fonteta... I, i la veritat és que estem encantats i, i la veritat és que l'entitat, el València Basque ens trata, trata, de categoria es va costar un poquet a entendre que sols volien ser el patrocinador de la secció femenina o de l'equip femení però ens trata de categoria, ens sentim com a en casa i, i bueno, i som recents campions de la Liga Endesa i anem que dir-ho en la boca de Crampi. que dir-ho en la boca de Crampi, que nosaltres ens pues, concedirem partícips d'aquest èxit, no? I, I, també estem peleant per veure si la copa a la porten així a Gandia i per almenys una vesprà podem tindre-la així en el pavelló municipal o en algun lloc en Gandia perquè la gent la pugui disfrutar. Fer una, una festeta i posar sí, sí. en valor aquest treball que fa el valencià bàsquet femení. Una passió és el bàsquet, altra passió crec que és la música i les bandes de música. Bueno, la veritat és que, que també nosaltres, a part de l'esport, pues, patrocinem altres, moltes coses i, i, entre elles, pues, sí, nosaltres tenim una sensibilitat per lo, per lo de así. Eh, la veritat és que lo de les bandes de música, eh, me sap greu dir-ho, però hauria de, de, de millorar-se, hauria de, millorar de n'hi haure una espenta des d'alguna de part perquè això se ficara en valor. Jo tinc dos fills que toquen en la banda de música de Benedredrà, i la veritat és que mentre estan en la música no estan en les maquinetes i no estan eh, fent altres coses i, la veritat és que la formació musical hauria de ser obligatòria I és una cosa que, que a mi personalment m'arriba molt pac a dins perquè, perquè la visc, no? Quan veig una banda de música en les falles o en els moros o en una boda o una xaranga doncs pues se la, la, pell de gallina i no sé, suposa que serà ADN valencià i, i, la veritat és que nosaltres pues, també ajudem allí i, i mos agradaria que les coses pues, pues, se feren millor en les bandes, no? Ah, això us pues anima també i dona, <laughs> dona suport a aixes sí. bandes de música tan nostres. Sí, sí, sí. sí. <laughs> bueno, també hi ha una empresa sí, a Gandia, que és Vicky Foods, que fa un campus musical i, y la veritat és que ells també apoyen i <laughs> patrocinen tot aquest tema i i donar-los gràcies, perquè si no estigui ells, n'hauria d'inventar-los. <laughs> <laughs> pues, Nicolás Barber, CEO de Teika gràcies per obrir les portes d'aixa xicoteta empresa, bueno, xicoteta empresa no, gran empresa, però contar-nos aquesta xicoteta història que és Teica i com ha arribat a estar on és. Com sempre, com ha dit vostè, mai és prou. Esperem que continuï així. Gràcies per la seva visita. Gràcies a vosaltres. Pues a tots vostès, esta és la xicoteta història de Nicolás Barber, de Teica. La setmana pròxima continuarem repassant més històries de les nostres empreses i coneguem també els líders empresarials de la Safor. Moltes gràcies.